feina a canvi d'una estona de diversió. Aquesta és la condició necessària per participar al tennis solidari, una activitat que organitza l'escola de tennis Jordi Plana per donar joguines a aquells nens que no en tenen. Des de les 4 de la tarda, moltes famílies de Cardedeu i Rodalies anaven arribant al club de tennis per donar aquelles joguines que ja no necessiten i començar a gaudir de les activitats esportives. A cada una de les pistes hi havia un joc o un circuit d'obstacles. El primer recorregut servia per carregar les piles i entrenar la punteria i la forma física. En la segona activitat, la coordinació del grup era essencial per poder arribar a la meta. A la pista del costat, les futures promeses del tennis català entrenaven el drive, el revés o la rematada, i molt a prop, altres fusionaven el tennis amb el bàsquet. Aquesta és la segona edició del tennis solidari i de ben segur que n'hi haurà una tercera. Sí, sí, la idea d'això és muntar-ho cada any. Vull dir, per nosaltres és una feinada, però ho fem molt a gust i estem supercontents, i sobretot el que ens omple més és que cada any la gent respon, i això dius, bueno, pues si respon, guaita, fem-ho totes les vegades que siguin necessàries. Totes les joguines recollides s'entregaran a Càritas i es distribuiran als nens i nenes amb pocs recursos.